Havia una vegada en el parc de l'escola SEAT havia una escultura feta de pedra i ferro i hi havia com dos foradets que tenien forma de rectangle. Per un dels foradets hi havia com un fil de seda que s'estaven ajuntant a poquet. Passada una estoneta vaig veure que els fils de cera feien una forma. Aquella forma s'havia fet molt gran i tenia forma d'espiral. Aquella espiral s'havia fet molt gran. Era una obra d'art. Aquella obra d'art només la podia haver fet una aranya. L'aranya va agafar un fil i va esperar. La teranyina va començar a tremolar. I tremolar. Allò volia dir que havia una presa. Va tremolar més i va tremolar Més. Va tremolar més. I va tremolar més. Més. I més. Ja tenia el sopar. Primer plat, segon plat i postre. L'aranya va xuclar les preses. Quan ja estava ben tipa, una altra aranya de la mateixa espècie es va quedar atrapada, així que va decidir desganxar-la cuidadosament i se van menjar la teranyina juntes. Ves aquí una aranya, una teranyina. I aquest conte no és... Una teranyina!